Bueno, estem en una situació absolutament d'exclusió residencial, de dramàtica, habitacional. Bàsicament, nosaltres creiem que hem deixat que el mercat ens devorés i ara hem de veure, hem de fer aquell sorteig amb un, no, que es feia a Montblanc de, quin és la, de qui li oferim a la bèstia perquè segueix tenint gana. No? Hi ha una qüestió que plantejaven ara els ciutadans, és que jo a vegades em perdo, no? Perquè parlaven de més polítiques socials, però vostès, en realitat, les seves propostes estrelles són les de baixar els impostos, no? I a vegades penso, com ho casen això municipalment, no? Vull dir, retirant només la subvenció Òmnium no n'hi ha prou amb tot això, vull dir, bueno, ja està. D'acord, d'acord, no, és que a vegades, per afinar el debat, també, perquè estem parlant de molts milions d'euros i hem de parlar, doncs, realment amb una certa solvència. Nosaltres, evidentment, efectivament, creiem doncs, que la situació és dramàtica i que en part és fruit, evidentment, de les polítiques desregulacionistes, que són les que han pretès que es podia regular sol, que l'habitatge podia ser una mercaderia més i que es podia jugar amb ella fins a límits insospitats, abonant el totxo, abonant l'especulació i donant doncs, totes les garanties, totes les facilitats a aquells que anaven a enriquir-se a costa d'això, amb la legislació o amb o amb les diferents polítiques municipals. També per això pensem que és fruit d'un cert model generat a nivell municipal. És a dir, nosaltres tenim la nostra pròpia idiosincràsia pel nostre model urbanístic i per la nostra manera d'entendre el nostre entorn. No? És evident que, per tant, en aquesta situació, qualsevol mesura que es plantegi, que plantegi un avanç, no? Que plantegi una millora, nosaltres ens la volem mirar molt bé, perquè volem ser crítics i volem entendre d'on venim i per què estem on estem i volem explicar la veritat tal com l'entenem nosaltres, però també no volem girar l'esquena a qualsevol mesura que, com deia el Ramon, menys d'una pedra. No? A l'estudiar el plantejament que feien des de l'equip de govern, vèiem que l'objecte que tenien com a motor de la pròpia modificació del planejament era que hi ha hagut un augment sobtat, no? Que sembla que la crisi no només no ha pagat, sinó que des de fa dos anys hi ha hagut un augment sobtat dels lloguers, que és una premissa que nosaltres no podem compartir en absolut. La crisi econòmica no només no ha marxat, sinó que les crisis econòmiques són sistèmiques, s'han cristal·litzat en les contradiccions en què la gent, diguéssim, tenia més a mà en l'habitatge, en el consum, en el treball, però aquesta crisi no ha marxat mai. El que passa que Sant Cugat, diguéssim, s'ha invisibilitzat d'una manera, jo diria, induïda, en molts casos, o intencionada, reiteradament. Per això l'observatori, per això les zones geològiques no preguntaven específicament sobre habitatge, per això es negava quan es deia que els joves estaven marxant i es deia que magnificàvem les dades, per això l'Observatori Social de l'Habitatge ni està ni se l'espera ni amb les dades ni amb la feina que ha de fer i amb el que ha d'escrutar, per això ens sorprenem quan veiem dades que són supramunicipals que parlen del nivell d'exclusió que estem vivint a Sant Cugat i sembla que es ve constatar totes les intuïcions que teníem i sembla que aquí fóssim quatre bojos que ho diguéssim i són efectivament intuïcions contrastades i per tant doncs, s'ha invisibilitzat tant aquesta problemàtica que sí que sembla que efectivament sigui un fenomen meteorològic com el Leslie que ha aparegut fa dos anys i ara resulta que els lloguers han pujat moltíssim, doncs no, això és un fruit de primer que l'habitatge estigui absolutament desregulat, que és una cosa que evidentment des de nivell municipal no hi podem fer, no hi podem posar la mà, però també és, evidentment i efectivament, a les polítiques d'habitatge que s'han fet a nivell local i a la manera de concebre el propi model de ciutat. També hem vist algunes de les mesures que es proposaven, i volem dir-ho, perquè són mesures que nosaltres en reiterades ocasions hem proposat i se'ns ha dit que era impossible de fer. I llavors, clar, ara les veiem escolta, i volem dir-ho. Nosaltres un minut, senyora Gibert. Ostres, carai. El gener del 2012 va molt ràpid aquest PGM, no? 15 dies, un mes, un minut, tot és molt ràpid, no? El 2012 vam proposar un reglament per poder constatar un mapa de pisos buits. Aquest reglament s'hauria d'estar implementant. I no sé, el més calent és l'aigüera. Bé, ja s'han dit moltes coses. Uns 700 habitatges ens preocupa pagats a preu de mercat, és a dir, l'administració una altra vegada injectant diners que perquè la fera doncs, té gana, en comptes d'anar a regular l'arrel del problema. Tenim dubtes, efectivament, d'aquesta mesura tan a mig termini si podrà pal·liar l'urgència que tenim avui en dia, però ens sembla que segurament és una mesura que, tot insuficient, a llarg termini nosaltres tampoc no la volem desestimar i per això ens abstindrem. I l'última cosa, que suposo que amb aquests 30 segons que em queden
Es pot dir. Una mica, com deia el Ramon, ens preocupa la rapidesa i sospitem que té a veure doncs, amb el titular, però clama al cel la capacitat de dilatar alguns temes i, en canvi, d'alguns altres, fer-los anar molt ràpid. És evident que el tema de l'habitatge és una preocupació completament transversal, més o menys transversal, en aquest consistori, completament transversal al municipi. Però les qüestions tant de ciutat i que requereixen tant de consens i que volen, precisament, que opcions polítiques com la nostra, que pensem que l'habitatge hauria d'estar fora del mercat, tinguem i volen que ens sentim còmodes en les seves propostes, almenys una miqueta més de temps per treballar-ho. Moltes gràcies.